Bueno, buenas tardes. Continuamos el sexto día del encuentro de libros y autores y ahora vamos a hablar de la novela negra en valenciano, aunque también está editado en castellano. Pues yo voy a darle el paso a Eloy y os presenta mejor él a los invitados que vienen a continuación. Si alguien quiere tomar algo, que venga para allá, por favor. Gracias. Bueno, buenas tardes. Bienvenidos, gracias por estar aquí en el tercer encuentro Libros y Autores. Esta noche dedicada a la novela negra valenciana y en valenciano. Disculpen que mi introducción va a ser en castellano, pero bueno, aunque yo nací en el Cabañal como mi amigo allí presente, Félix, pues a los 7 años emigré a Venezuela y no tuve oportunidad de aprender valenciano. De todos modos, estamos muy contentos de tenerlo aquí, en este otro barrio también emblemático de Valencia, como es Patraix. Félix Benz nació en el Cabañal en 1969. Es periodista y escritor, publica en Lletraferí. Ha publicado crónicas como Valencia al Mar, ensayos como Historia del Levante, UD, libros de gastronomía como La cocina del Cabañal. Entre su obra de ficción destacan el libro de relatos Dones e Altri y las novelas El caso Forlati y Toronto, el exilio de Larry Forlati, novelas de las que vamos a hablar hoy. En Toronto, Félix Benz construye una impecable novela negra con la que seguir los pasos de un antihéroe inolvidable, el hombre que quería ser Marlon, y descubrió que debajo de la chaqueta no guardaba un arma, sino un corazón roto y sin rumbo. De esta novela, la crítica ha destacado su plasticidad verbal, precisión narrativa. Benz ha escrito una novela que se lee de un tirón, señala Pons Huitebol en El País. Por su parte, Rafa La Huerta, autor de Noruega, destaca que lo mejor de Toronto es el ritmo, la prosa, la evidencia clara de que detrás de la novela hay un escritor con galones, aunque no sea militar. Bueno, entonces va a comenzar como conversación en valenciano, pues con José Carles Laínez, amigo, poeta, amigo de esta casa y conocedor de la obra de Félix. Así que lo dejo con ustedes. Gracias. I a més de Patraix, o del Gran Patraix, de barris colindants com el de Jesús. Moltíssimes gràcies a tots per haver vingut i a Eloi per aquest tercer encontre de llibres i autors i a Felip per convidar-me a dir algunes paraules, no sé si sobre ell, sobre la seva novel·la, sobre la seva trajectòria o sobre què exactament. Jo el veig nerviós perquè li dic, tinc preguntes i no sap quines preguntes seran. Jo crec que serà entretingut, no? L'important no és que jo parle, sinó que parle ell i ens conte, ja que no és una presentació de Toronto, perquè ja està, això, treta en valencià, traduïda al castellà, presentada en una llengua i en una altra. Diguem-ne que és una posada de llarg d'esta producció narrativa o d'esta sèrie o d'esta saga de film, i en això sí que faré diguem-ne, una mica d'esforç per a tractar de justificar per què és una saga. Començaré amb una anècdota, per a que vegin de quina manera és la relació que tenim Felip i jo, que hem sigut amics, socis, companys d'escola filosòfica i moltes coses més. Jo vaig comprar en la Fira del Llibre Toronto, perquè si compre una persona que és compulsivament compradora de llibres, com soc jo, si compre llibres de qualsevol persona, no li vaig a comprar al meu amic, sinó que li compri Toronto, ell em compra després el Tauronet, que també està per ahí, per utilitat per lletra impresa, si no, intercanviarem els llibres en la fira, i jo les comencé a llegir, però jo no soc, no sé si està bé que ho manifeste així, no soc lector de narrativa principalment. I és que
de tots els gèneres, els més estranys, sobretot assaig, poesia, teatre i sobretot això, el gènere inclassificable, el quadern de viatge, el diari, el quadern de notes, això és el que més m'agrada. Per això una novel·la sempre dic, i clar, Toronto no era curta. Jo les comencé a llegir perquè l'amistat mare, però no sé quina cosa em vindria pel cap, no sé quin aucellet volia passar i la deixi. Quan ara Felip em digué vull que em presentes o vull que presentes tu l'acte de Patrais, que perquè abans de Patrais, una cosa era molt moure, de Toronto, però no vull que... Diu, la tens? I jo dic, sí, la tinc. Diu, però en què la tens? En valencià, en què vols que la tinga? Diu, no, és que no vull que te la llisques en valencià, vull que te la llisques en castellà. I això? I diu, per què és una altra novel·la? És una altra novel·la, té manco pàgines, i això sí que és evident, però qualsevol que veig els dos volums està claríssim que Toronto en castellà té manco pàgines que Toronto en valencià, i sobretot perquè tu eres filòleg i estaràs pegant-hi voltes a per què he fet una tria lingüística o una altra i no et clavaràs en la història. I jo vull que te claves en la història. Així que... Esa era la raó de pes. Esa era la raó de pes. Així que em porta la novel·la en castellà i en castellà me l'acabaré de llegir. Això, els escriptors que fem literatura en llengües minoritàries o minoritzades, a banda d'escriptors som filòlegs també, no? Lingüistes o tractem de construir una llengua. De Felip, quan m'he pres aquestes notes, m'ho he llegit tot. I no és de veres que m'ho hagi llegit tot. M'he llegit Les sabates de pell de puça, m'he llegit I en despertar, m'he llegit El país dur, que fins i tot l'arribia a traduir al castellà, per si el publicava, El cas Forlati, Toronto. Jo crec que de narrativa no em deixa res. Si em deixa alguna coseta, no. I després, els llibres de contes o de crònica, o d'una barreja, com D'Hores e Altri i Valencià al mar, que per a mi és dels més bonics que té, Valencià al mar. Falta la història del llevant. No, això és el que tinc que no. Els de cuina, perquè jo no cuine. O sigui, el moviment el moviment gastronòmic més clar que jo faig és introduir el got de llet en el microones. A partir d'ahí és metafísica per a mi. Les cases del Cabanyal tampoc, i la història del llevant. La història del llevant tampoc l'he llegida. Sí que el xicotet catàleg que va publicar en Hortífus, catàleg d'exposició, si no recordo malament, això també. A veure, i ara em veig en esta tessitura de dir-vos alguna cosa de Toronto. Jo vaig a dir-vos alguna cosa de Toronto, però sobretot vull plantejar-li 8 preguntes que per a qui no conega Toronto, espere que li porte a saber o a voler saber més de la novel·la, i a qui la conega potser no s'ha plantejat aquestes preguntes com les havia plantejat. Primer de tot, i és el que estava dient-vos al principi, i no ho faré molt llarg, ja et porta 5 minuts 36 segons. Felip no ho diu, i presenta a Toronto l'exili de Larry Forlati, presenta Toronto com si no tingués res a veure en el cas Forlati. Però Toronto té tot a veure en el cas Forlati. I és el que jo estava pensant en casa nostra. I dic, a veure, Felip no ho diu, però està construint una saga novel·lística. Una saga, jo no diré com El Senyor dels Anells, no diré com Crònica, no sé com és el títol, Crònica de Foc i El Juego de Tronos. No sé, el títol de la novel·la no recordo quin és, de la crònica. No diré que fins a eixa pas de voler construir un món paral·lel i llengües paral·leles, però sí que està construint una saga on et deixen una incomoditat molt gran, i jo crec que això ho comentàrem després de publicar el cas Forlati, i és una cosa que també li havia passat en altres persones o en altres lectors seus, i era que la gent, els lectors, mos havien quedat òrfens sense els seus personatges. Havia donat tanta vida als personatges que intervenen en la novel·la que els perdies de vista i dius, i ara què? Perquè aquesta gent continua existint, aquesta gent ha d'estar per ahí.
perquè estan descrits i les citacions que ha fet Eloi Llauer són molt certeres. Està escrit Toronto, està escrit per Felip, perquè si no estigués escrit per Felip, la versió castellana no diria que està escrit Toronto. Diria que el traductor ha traduït molt bé, però si Felip ha escrit un castellà molt bo, escriu un valencià molt bo, un valencià molt valencià, i escriu un castellà també excel·lent, i ho ha fet des d'un punt de vista, i no sé si m'he perdut o no, perquè jo estava parlant d'una saga. Ho dic perquè no vol construir una saga com les grans que tenim en ment, sobretot les de fantasia heroica, sinó una saga de la quotidianitat valenciana, que no ho és tal, perquè és una novel·la negra i no pot ser quotidiana del tot, però sí que està establint elements que dius, el cas Forlati, Toronto, i ara ve un altre, perquè segur que ve un altre. Ha de vindre un altre, Felip. Ha de vindre un altre. I no faré spoiler, però ha de vindre un altre. Jo vull saber més. I ara et faré alguna pregunta. Esta saga, sagues en la literatura espanyola i valenciana, sí que n'hi ha. Enric Valor, per exemple, és l'autor d'una saga, és autor d'una saga Torrent de Ballester, i seran molts més, però són els primers que em venen al cap. Què vol dir, i és el que vull transmetre-vos, que Felip Bens estiga construint una saga? Vol dir que va més enllà de la novel·la, que no només és un novel·lista que fa una narració i la conclou i tanca. No, Felip Bens vol reflectir a través de les seues pàgines un moment de València fictici en allò que sabem fictici, però molt històric, molt concret, molt del temps actual, i que no podria fer-lo ni un autor en el futur, i són pocs aquells que ho estan fent en el present. Perquè ara que estem parlant, venim de presentar així mateix fa una hora una novel·la de Pedro Uris, que és guionista i novel·lista també. El gènere valencià té una trajectòria de novel·la negra, la literatura valenciana té una trajectòria de gènere negre que coneixem, que els noms, i els ha comentat Pedro Uris abans, de Ferran Torrent, que és el més exitós, Josep Lluís Seguí, això en valencià, i en castellà des de Mariano Sánchez Soler, d'Alacant, o Abelardo Muñoz, que també ha fet les seues incursions, o Miguel Herráez, que era un dels anys 80 ja estava en el seu detectiu privat. Si anem més enllà de lo que és els límits valencians, a tots ens ha de vindre al cap el nom de Manel de Pedrolo a Barcelona, i ja més concret el de Fluvià Bernet, que escriu en provençal, però no eixir-nos del nostre dia sistema. És novel·la urbana, és una novel·la urbana, que vol dir que sigui una novel·la urbana, és una novel·la urbana que vol dir que sigui una novel·la urbana, això m'ho plantegem, però Toronto no només és una ciutat, és un personatge de la novel·la. No pots llegir la novel·la sense pensar que Toronto té un paper ahí fonamental també. Les descripcions que em fa, l'ordenació de la vida a partir dels personatges, a partir de determinats llocs, t'introdueixen. No és una novel·la rural, no és una novel·la que ocorre en un poble i que visita una ciutat, no, és una novel·la que transcorre en ciutats, i en aquest cas en Toronto. Apareixen moltes altres, apareix Porto Playa, apareixen ciutats sicilianes, apareix la ciutat de València per descomptat, apareix el Cabanyal, apareix també alguna Ciudad Juárez, Mèxic, però Toronto té eixa singularitat. I jo crec que aquest és el punt important que lliga, i torno al que estava dient, el fet de que Felip no estigui escrivint una sèrie de novel·les, sinó una saga, encara que no sigui conscient i que potser no sàpia o ens enganya que està ja preparant una tercera. El fet que no només són una sèrie de personatges en una sèrie d'historietes, sinó que està donant vida als llocs on transcorre la vida de tota aquesta gent
que arribem a sentir com si foren personatges reals, com si fos un llibre d'història. I això és una cosa que fa excel·lentment Felip i a banda en una prosa exquisita. Hi ha un parell de coses, i és perquè no me'n recorde, i en això concloc i ja passo a fer-li alguna sèrie de preguntes si ell no vol dir alguna cosa i abans d'obrir el micròfon al públic, perquè jo crec que un quart d'hora ja està, ja n'hi ha prou. Hi ha un parell de coses que sí que m'han sobtat, que en el cas Forlati no he trobat o jo no me'n recordo. L'humor, i no sé si faré de spoiler, l'humor o pot ser perquè és que no sé si dir-ho o no. Hi ha un parell de capítols on Felip descriu l'experiència d'un vol Toronto-València, Toronto-Europa, del personatge principal. Jo... Això. D'una banda l'humor. I d'una altra banda el sexe. Que jo no recordo que en el cas Forlati hi haguera tant canvi, hi ha amor, hi ha relacions sentimentals, o potser hi ha més desamor que una altra cosa. No m'ho havia trobat tant i d'una manera tan explícita. Això també m'ha cridat l'atenció, però són només un parell de coses. La primera pregunta que vull fer-te, Felip... Matisem tres coses clar, abans de sí. en matèria. Vinga. Què tal? Bona vesprada, gràcies per vindre. Esta vesprada ha sigut tempestuosa, però plujosa, una pluja romàntica. Sonaràs fora. Gràcies per vindre. En primer lloc, el tema dels personatges que has dit és molt bonic i em deixa molt pagat, no? Perquè crec que la força de la narració, la que la fa avançar en un ritme potent, precisament és el dibuix dels personatges, i que ho hagis vist així és una cosa que em satisfà, evidentment, no? És obvi. Després està el tema de les ciutats, efectivament, i de la fixació de determinats moments, no? Efectivament, en el cas Forlati, a mi em feia il·lusió captar la València i el Cabanyal del canvi de segle, perquè jo era conscient en aquell moment que era un moment d'evolució dràstica de la ciutat, del Cap i Casal, de la ciutat estricta i del Cabanyal, i em feia molta il·lusió fixar això en una ficció literària, no? I ahir ho has clavat també un poc, no? Estem fixant això, estem fixant el moment un poc prepandèmic en la segona part, en Toronto. D'alguna manera es fan les bases de com hem arribat fins al temps actual i la relació amb les ciutats, no? I la importància de les ciutats com a protagonistes. Jo crec que és essencial, tant en Forlati com en Toronto. I respecte a lo que has dit, l'humor està en l'origen de Forlati, perquè realment tot això és una gran broma, no? Larry Forlati vol ser detectiu, però ni serveix per a ser detectiu probablement. O sigui, Larry Forlati, jo sempre ho dic, és un quixot, no? Larry Forlati és un quixot, és una persona que s'ha dedicat, en compte de viure, s'ha dedicat a llegir ficció detectivesca, acabat abduït, seduït per aquest plànol de la realitat i acabat volent viure i construir-ho ell en primera persona, no? En aquest sentit, Larry és una paròdia dels personatges que admira i que ha llegit en la ficció. Per tant, és inevitable que hi hagi un punt humorístic, no? Que el lector en algun moment somriga dient per què estàs fent les coses així, d'aquesta manera, patisca també, no? Perquè diga, si a voltes només te faria falta donar un pas més per a realment fer-ho bé, no? Però no és capaç perquè en el seu origen, en la seva essència està un poc el ser un trapatram, una persona que no és capaç de conduir-se per la vida amb massa seguretat. I el tema del sexe, en la primera part hi havia moltes escenes
on jo crec que hi havia una tensió sexual implícita que s'havia de resoldre d'alguna forma també més pront o més tard i que en aquesta segona part passa, diguem, a ser explícita, però en la primera part jo crec que sí que estava tot això de forma d'una manera tàcita. No? Ja passem, si vols, al moll de la qüestió. Passem. Una primera, perquè això m'agrada que contestes. Es pot llegir Toronto sense haver llegit el cas Forlati? Sí, m'he cansat un poc de dir que sí, va? M'ha preguntat moltíssima gent. Fa 12 anys que vaig publicar la primera diria, versió del cas Forlati, perquè l'edició de Drassana de 2015 és una edició molt revisada, molt canviada respecte a la primera edició. Fa 12 anys ja. Jo no podia confiar que els lectors de la primera edició o els que l'han anat llegint la novel·la al llarg d'estos anys tingueren la novel·la fresca en la ment per a poder fer una continuïtat brusca del cas Forlati en Toronto. Llavors, si jo volia construir aquesta saga que tu estaves dient, era precís que el Toronto es poguera llegir d'una forma autònoma. Era precís que Toronto es poguera llegir i que després es poguera tornar al cas Forlati si el lector estava interessat en conèixer un poc de forma inversa el procés dels personatges. Per tant, en la primera construcció de Toronto en valencià de 2022 em vaig esforçar per aconseguir d'alguna manera que Toronto se lliguera de forma autònoma, que qui fera el camí en un sentit o en un altre no perguera en la lectura, que poguera llegir-se de forma autònoma, i crec que està prou aconseguit, encara que hi ha gent que continua preferint llegir-se el cas Forlati primer i Toronto després. Cada un ahí tria un poc com vol. Ara vull contar-vos una anècdota. L'escriptor de Brasil, no? Paulo Coelho, l'autor de bestsellers, té una novel·la que li diuen Hippie, on parla de l'autobús que viatjava, que feia la ruta Amsterdam-Katmandú. Tardava no sé quant de temps a arribar, i quan arribava ells es quedaven fins que arribava un altre autobús a per ells o després d'ells. Ell té una relació i conta, diu que és el llibre més autobiogràfic que té, és el primer que he llegit perquè a mi l'època hippie em torna... em posa de bon humor, té una anècdota que diu que... l'anècdota, no, primer la història. Ell fa este viatge en una xica que coneix a Amsterdam, en una holandesa. Pareix que s'enamoren, però no s'enamoren, mantenen una relació molt estreta, molt íntima, evidentment, sexual, a Istanbul. Ella sí que està enamorada d'ell, ell no està enamorada d'ella perquè ell vol continuar una via espiritual a Istanbul. S'acomiaden allí, ella continua cap a Katmandú, ell es queda un any a Turquia i no es tornaren mai a veure. Quan al cap de les dècades ella arriba a una presentació multitudinària a Amsterdam, clar, no pot estar-se en el moment que està fent la presentació, jo crec que d'este llibre, de Hippie, hi ha un moment que ell pregunta al públic: Carla, ¿estás así? Carla era la xica, clar. Si Felip Bens, quan es traduïsca a Toronto a l'anglès, i Felip Bens la vaig a Toronto a presentar la novel·la en anglès, farà la pregunta: Renata, ¿estás así? No, que va. Más allá, però... No, en absolut no. A més, Renata és... Renata és un dels personatges principals del... Supongo que quan estaves demanant una tercera part, estaves pensant en la continuïtat, per exemple, de Renata. La sentimental, com la primera, sí. Clar. No faig aquesta pregunta, no. Quina pregunta? La de si està Renata entre el públic. No. De totes maneres, la pregunta de fons en realitat és que n'hi ha d'autobiogràfic en
en Toronto, no? N'hi ha molt poc autobiogràfic. Jo no he viscut les vivències de... L'avió. L'avió. L'avió fonamentalment. No, el tema humorístic al que se referia Josep Carles és compartim fòbia per els avions en Larry Forlati, que com sabeu el que de Xida és un autèntic aeròfob, i això és el que dona un poc l'entrada a la novel·la per a plantejar-se també, no és una cosa gratuïta tampoc, perquè al final en el viatge de València a Toronto, que és una situació molt aeròfoba, ell en realitat està anant a un destí on va tenir la vida en joc de forma permanent i va tenir una amenaça permanent. Llavors, l'arribada en avió d'una persona absolutament aeròfoba, histèrica quasi dalt d'un avió, és un poc un pressentiment de lo que va ser aquest patiment constant, no? Durant tota la seva estància en Toronto, encara que per moments arriba a oblidar-se d'aquest destí tràgic que veu a voltes, que és capaç de ser un poc feliç, no? O ell creu que està sent un poc feliç, però és una cosa que no se consolidarà. No, ja està ahí. No sé si algú vol fer alguna pregunta, jo en tinc més, Tinc alguna problemàtica. Continuaré en la novel·la i així no sabeu una miqueta més de què. Hi ha tres personatges principals. Yo tengo ¿Voleu dir alguna cosa? Yo tengo una. No se van a parar aquí. Eloy, sí. Bueno, como autor de novela negra, aunque mis novelas están ambientadas en Venezuela, donde viví muchos años, pero sí me he enfrentado a varios retos y uno de ellos tú lo mencionaste, José Carles. Son varios riesgos que corre un autor, digamos, que no sea anglosajón al incursionar en la novela negra. Uno de los riesgos es el costumbrismo, caer en el costumbrismo. Otra cosa es caer en la parodia, que de hecho el subtítulo de una de tus novelas es el hombre que volvía a ser Marlowe. Es algo así como que sí, queremos ser como Marlowe, pero vamos en alpargata, ¿no? Entonces es un poco difícil. Bueno, el tema del costumbrismo y la parodia, ¿cómo te parece a ti? ¿Cómo los vives tú? ¿Como retos, como dificultades o como cosas que disfrutas? Y que siendo plenamente consciente que estás haciendo novela negra. Sí, està clar que la tradició de novel·la negra anglosaxona és potentíssima i jo sóc un hereu directe dels autors de novel·la negra britànics i nord-americans, sobretot contemporanis, i sí que és de veres que a voltes traslladar eixe ambient, eixa atmosfera a escenaris com València, com Barcelona, com escenaris, diguem, que no són usuals en l'ús d'aixòs cànons, sí que és de veres que això en algun moment pot cridar l'atenció del lector, però realment la relació en la part oscura de la societat, això jo també ho he dit en molts actes i en moltes presentacions, aquesta relació en la part més fosca, més sòrdida de la societat, és una cosa universal. I precisament els mediterranis també tenim molt d'això. A mi sempre em diuen, ja us dic, en alguns dels actes que em feien de Toronto i del que has parlat abans, sempre em diuen si no me n'havia passat, si no pareixia que alguns passatges de les novel·les podien ser inversemblants succeint així en València, no? I jo sempre responia el mateix, no només no és així, sinó que probablement els entramats enfertrits en la societat de màfia,
de situacions sòrdides, de corrupció, etcètera, que molts d'ells se despleguen en el cas Forlati, estan omnipresents en la nostra societat. El que passa que moltes voltes estem tan acostumats, ho tenim tan assumit, que no ens donem compte. Fonamentalment perquè en les situacions extremes que se donen en les nostres societats no està tan present la sang, no està tan present el crim, però tota la resta sí que està. Està d'una forma, de més, jo diria que inclús perfeccionada, no? Quan el crim tu li dones l'apariència de normalitat, estàs perfeccionant-lo, estàs utilitzant-lo i estàs permetent que passi desapercebut i per tant que siga més exitós, no? En aquest sentit, la família Forlati, que això sí que se pot dir, que la família Forlati, que ve d'una tradició siciliana, aconsegueix en el pas de les dècades en València convertir-se pràcticament en una família d'empresaris que juguen al límit entre lo legal i lo il·legal i que se dediquen a ser experts en navegar en aquestes àudies un poc confuses, no? D'on estan les ratlles i els límits de les coses. Són experts en això. I jo crec que desgraciadament en la nostra societat podem impartir màsters en això, no? Per tant, no és tan estrany casar, diguem, la tradició criminal, detectivesca, mafiosa d'Estats Units, per exemple, en el que passa en el Mediterrani. Crec que té més connexions de les que ens pensem. El que passa que allí tot això està molt condicionat a el que jo li dic, així un poc de sorna, el que és el folclore de la màfia, no? El cap del cavall en el llit, l'amenaça directa, la sang, el crim. Així a lo millor no arribem tan lluny, però perquè ho hem sabut perfeccionar. És interessant allò que estaves dient, perquè clar, si pensem en novel·la negra hi ha en tots els països del món. Jo recordo que vaig llegir d'un escriptor nigerià, Cyprian Ekwenski, Jawanana, que parla de Lagos, la que era capital de Nigèria abans de ser-ho Abuja, i clar, és tot un món que et descobrís. I imagina't el que pot ser una gran ciutat, una de les ciutats més grans del món, com Lagos, en Nigèria, en port, les xarxes de prostitució, la droga, la corrupció política, la corrupció militar, el terrorisme, són elements que estan d'una manera omnipresent. No només omnipresents, sinó que hipertrofiats, inclús. Sí, escenaris de València. Escenaris n'hi ha els que vulguem. Però les teves referències són americanes totes? Perquè jo sí que he vist ahir El Padrino, és el que has comentat, el Tarantino també es veu en algun moment. Jo no dic les teues influències, sinó les teues referències, clar, que són guinyos. Sí, exacte. Sí, bueno, això és una cosa absolutament intencionada, no? Clar, no, per això es pot dir. Sí, clar, per descomptat. No sé, hi ha grans clàssics, no? A banda del Padrino, de la novel·la clàssica policíaca, El Soprano, la cultura audiovisual, Tarantino. Tot això són guinys, com tu dius, no? Són influències i són guinys. Són guinys subtils, perquè tampoc es tracta de... Si han de ser així, no poden ser d'una altra manera, perquè jo tampoc tracte d'escriure d'aquesta manera ni de fer això, però sí que d'alguna manera està bé deixar pinzellades que a mode d'homenatge posen en evidència que són fills de tota aquesta cultura, no? I que moltes voltes inclús pareix que trobem a faltar aquesta realitat que ens narren aquestes novel·les, que ens agradaria viure aquestes realitats, encara que a voltes siguin realitats
sòrdides, no? Estaves posant l'exemple de Lagos en Nigèria, escenaris per a... En qualsevol societat en la qual l'Estat ha sigut suplantat, el poder de l'Estat ha sigut suplantat per estructures alternatives i al mateix temps hagin mantingut la ficció de que és l'Estat el que controla les coses, hi ha moltes societats així, se presta perfectament a ser escenari de literatura negra, evidentment, perquè tu al final el que fas també és recrear les societats que has vist. És possible que València sigui una societat així? Jo dic que sí, però no ho dic jo. Només hi ha que mirar la premsa dels últims 10, 20, 30 anys per a donar-se compte de que és així. De que les pràctiques de les estructures filomafioses, enfeltrides o no en l'Estat, tenen un poder brutal a l'extrem de que a voltes afecten a les persones sense que moltes voltes se donen compte, no? Ja dic, no? Jo crec que aquesta línia on està la frontera entre el bé i el mal, que jo sempre intento que siga difusa, crec que és difusa, crec que no hi ha una frontera real entre el bé i el mal. La meva convicció personal és que tots naveguem juguem als costats d'aquesta línia. Eixe és l'escenari que a mi me diverteix per a fer novel·la negra. Tinc el lector del temps, dubtant de si els personatges de les meves novel·les estan dins o fora del bé i del mal, si estan jugant a entrar o si estan jugant a eixir. Per a mi ahí està un poc el mèrit, intentar conduir al lector per ahí. I ahí diria jo que la importància dels personatges secundaris, més que dels protagonistes, són els que estableixen aquest teixit que dius, entren, ixen, són sincers, no són sincers, falsegen la realitat, falsegen allò que volen dir, estan fingint, de tota una sèrie de qüestions que... I tu, no sé quan hem d'acabar. Per exemple, arran d'això que estàs dient, un dels personatges favorits de molts dels lectors, que és Amadeo Cantavieja, és un personatge que entre la primera i la segona novel·la, en tot el transcorre d'una i de l'altra, tu no acabes de saber fins a on ell ho sap tot o no ho sap tot, controla o no controla, sap on està el moll de la qüestió, que al final sempre són els diners o no. Sempre estàs en aquest dubte un poc, no? I això jo crec que és una de les coses que mos agraden, no? Jugar en el lector d'esta manera. Ara una pregunta que pot ser, no sé, si voleu fer, jo estic així de... alguna pregunta per ahí. Una pregunta que a mi en Rosa Maria me l'ha feta, per exemple. Felip és una persona que ha viatjat per tot el món, per tots els continents. Per què Toronto? Perquè és el més versemblant, perquè dir Sydney seria el més exòtic, perquè dir Illa Maurici o dir Panamà... perquè volia que fos un escenari occidental, en primer lloc, on fora relativament fàcil per a un occidental integrar-se, tenia que ser una ciutat occidental, perquè era una ciutat en la que jo havia tingut ocasió d'estar durant un mes i havia pres moltes notes i podia traslladar la novel·la d'una forma eficient, crec, i fonamentalment és per això, no hi ha un... Crec que és una societat en la qual quan arriba Larry a Toronto pot encaixar perfectament per a estar en aquesta línia que te dic, no? Dels dubtes, no? De la por a les represàlies, de tornar o no tornar, d'enfrontar-se al debat entre el bé i el mal, no? Una persona que intenta fer el bé absolut, que seria el paper de detectiu, però que és part d'una família en la que en teoria es fa sempre el mal, no? Tot això m'encaixava molt bé en Toronto. Era una ciutat suficientment neutra i amable com per a que Larry se poguera desplegar intensament ahí.
No, por alusiones, yo lo que me llamaba la atención es que dos obras emblemáticas de la novelística actual valenciana y además que potencian precisamente Valencia como referente y como lugar, se llamen Toronto y Noruega. Era simplemente ese asombro, ¿no? Bueno, lo de Noruega, ja ho ha explicat Rafa La Huerta moltes voltes, crec que tots sabem un poc per què és. Lo de Toronto és perquè és el lloc... A veure, les coses passen en els carrers de Toronto, però tots els lectors estan veient els carrers de València on està passant està passant la intrahistòria de Toronto, està passant en els carrers de València, no? Llavors, encara que les fronteres, els bars, el riu, el tal, siguin els de Toronto, en realitat tu tens la ment en València, perquè és on està la gran amenaça, no? O d'on li ve la gran amenaça al personatge. Per tant, era també un xoc, no? Un escenari un poc neutre, que fos un escenari atractiu, que al mateix temps permetera que el lector estiguera permanentment, que fos suficientment neutre com per a que el lector estiguera permanentment tornant a València, no? Era on estaven passant les coses de fons. Bona nit als dos. Esteu parlant molt de Toronto, tu ja saps el meu parer, però no se pot parlar de Toronto sense haver llegit primer el cas Forlati. El cas Forlati per a mi és una novel·la policíaca, és una novel·la negra, és una novel·la redona. Te ve el temps de la màfia, te recorda el Padrino. En la novel·la existís un padrino i existís un contrabando inicial. Ese contrabando veus com va evolucionant fins a arribar a les drogues, com arribar en una societat valenciana al poder, com hi ha una persona que és fidel fins a la mort al primer Forlati. I és que jo, aquesta novel·la la veig tan redona, inclús el final de la novel·la, més que negra, és policíaca també, i quasi d'espionatge. Tot això és el que te dona peu a poder comprendre després Toronto, però que per a mi, tu vas dir, fonamentalment és el cas Forlati. És una novel·la que jo me la vaig llegir d'un tiró, que ho vas comentar, tant és així que te la vaig editar en castellà. Vull dir-te que si algú té que li arriba el missatge de Toronto, no deixi de llegir el cas Forlati, perquè és la base d'aquest Larry, que també és una revista dins de tot, que igual és detectiu privat com poder haver sigut passejador de gossos. El tio no tenia... venia de la família, venia i no sabia on venia. I és fonamental, sobretot a mi, el personatge, no me'n recordo del nom, però era el fidel, el barquer primer, que és fidel fins a la mort. L'Amadeu. Ell és un personatge redó, total, en la novel·la. Jo quedé enamorat del cas Forlati i recomano la seva lectura com una de les millors novel·les que poden haver. Novel·la negra, policíaca, el que vulguis, ho té tot. Inclús l'amor de Romeo i Julieta, perquè la novel·la també arranca sobretot en un amor molt pur. L'estima entre dos persones de dos capos mafiosos. Enhorabona per el cas Forlati.
Jo, mira, me ve un salpel per a contar una anècdota. Bueno, Jesmar Zacarés és probablement jo li dic l'editor de K dels valencians. Va ser el gran impulsor de l'editorial Carena en el seu dia, i després estic en Samaruc, que és la novel·la en castellà meu, està publicada per Samaruc. El que passa que temps després de publicar la novel·la va deixar Samaruc. El dia que Marc Zacarés en la Fira del Llibre, que encara no havia obert, estàvem parlant de la possibilitat d'editar el Cas Forlati en castellà a través del seu editorial, perquè l'havia encantat en valencià i de més, i aquest dia em va tocar per telèfon en aquest moment la meva dona, que està així, que acaba de trencar àubies i que me n'anarem a l'hospital a que naixera este que està així. I de fet, no me pogueres dedicar el llibre de Toronto perquè t'havies anat a l'hospital i me lo deixaves allí signat i passar a recuperar. Bé, jo no sé, jo crec que són les 8:30 ja, Eloi, no sé si acabem, si algú vol dir alguna cosa més. Miquel, tens alguna cosa a dir? Sí, no, volia preguntar, per què si el sistema lingüístic valencià té més monosíl·labs que el castellà i tu has traduït la novel·la en castellà i és la meitat de volum que en valencià? Que no m'ho expliqui. Com has fet? Has fet el mètode Duncan de adelgazamiento? No és la meitat exactament, val? No és la meitat, tindrà potser un 15 o un 20% menys, no? Que ja és molt. Mira, és una explicació que a voltes em costa un poc de fer entendre, però jo la tinc molt clara. Quan jo escric en valencià tinc la sensació de que he de complir com una funció social a favor de la llengua per escriure una llengua rica, polida, en un lèxic potent. O sigui, és una cosa que va més enllà de la narrativa, no? És quasi com fer una novel·la que al mateix temps tinga també una funció lingüística. També en valencià tinc uns referents i en castellà en tinc uns altres. Al fer la traducció al castellà m'aveia fer un estil molt més directe, on la llengua tinguera un protagonisme menor. Sé que són moltes paraules, val? Les que van en la diferència d'una a l'altra, però em va néixer fer-ho així perquè jo, l'estil que jo admire en castellà, o la veu narrativa que jo volia tindre en castellà, era una veu narrativa més directa, menys descriptiva, que fora en aquest sentit per entendre's tots un poc més americana, no? No sé si m'explique. I crec que sí que està un poc aconseguit això. Per els lectors que tinc, hi ha alguns que s'han llegit la novel·la en les dues llengües. I sí que m'ho han dit això, no? Que els agraden els dos, però que diran que l'estil del castellà és un estil més directe, que és un estil, diguem, narratiu que xua menys en la llengua. Això és el motiu. Sé que és no sé si te convenç l'explicació. Hi ha un altre motiu també, tipus de lletra, paper, tamany del llibre... Sí, però sí que és de veres que potser hi ha un 15%. El formato 6 és de 7 per 24 i l'altre és 16 per 21... Sí, bueno, això són... Són detalls que tu veus una novel·la que sembla que és més grossa que una altra i hi ha unes característiques tècniques que hay que tener en cuenta. A veces esos formatos son diferentes. Bueno, yo creo que si no hay más comentarios ni preguntas, lo dejamos hasta aquí. Pues muchas gracias por venir, en una noche tan linda como esta. Y gracias a los críos, gracias a ti. Gracias a Felipe y a José Carles por su presencia y por contribuir con su presencia al brillo, al lustre del tercer encuentro Libros y Autores de la Casa de Patraix. Muchas gracias. Gràcies a tu, Eloi, per l'organització i a la Casa de Patraix per l'acollida. Gràcies a vosaltres. Bueno, la novela está
los ejemplares, por supuesto, a disposición. ¿Qué volia dir? Volia parlar, a veure.